Bon dia. Ara estem per davant de Central Park i bueno, anem a fer una volteta antes d'entrar dins Central Park. Després veurem la part que no havíem vist de Central Park i volem fer un pícnic allà, en el césped, típico americano. Així és que, bueno, anem gravant, ¿vale? I, bueno, a menys si fan 4 fotos també per Central Park, ja podem aprofitar, ja que demà tornem. Que res. Au, bona gent. Després nos veiem. Ara estem a World Foods, que és on venim a cercar el dinar per Central Park, i el que m'impressiona és que és un supermercado que te pot agafar tu les teves coses. Agafes un tàper d'aquestos de cartó i te pots fer la teva pròpia ensalada. Allà n'hi ha més, tot allò d'allà. N'hi ha acompanyaments, inclús te pots posar pues, sopes, bous dolços, escalents, plats calents. O sigui, és impressionant. Després, per exemple, n'hi ha un munt de menjar ja preparats, però tot tipus de menjar. Mira quin bocadillo, la pizza. La veritat és que és impressionant, estan superben muntats. I no és car, perquè si no vaig malament, això sencer són $8. O sigui, està bastant bé. Així és que res, anem a veure què agafam per dinar, perquè en tanta cosa no sé ni què elegir. Ara, aquest és el nostre picnic en el Central Park. ¿Qué te parece? Pot d'humus, crostini, patatilles, ensalades. Jo és un tipus de bocadillo també. Vosaltres, ells han agafat un altre bocadillo de quesos de roast beef. Ella un plat de pasta. Bueno, pot de tot. I bueno, hi tenim postre, cookies, tenim un pot de tot. I res, bon profit. Au. Bueno, i ara, després de jugar en l'esquirol, en sardilla, aquest és el Tio Vivo, carrusel que es feia abans a Coney Island. Coño, com a trap. I bueno, però que sabó és super antic i... bueno, ho van dur aquí. Guapo. Mira, aquesta és la famosa roca de Central Park. Rocas hay muchas. I just davant, La que tiene el skyline. està la pista de gel.
Joan està fent una siesta. Se respira tranquil·litat. Tu Déu, sabrà, Està! ¡Es guapo, no! Fotoinfluencer de Nadia. Hòstia, per no zapatos fan quaca. Com ha dit en Joan. L'Aure diu que no són que tenen el bec igual que tal. Tu Déu, se t'apuaran. Cari, come tu! Alerta! Que se t'apua! Que se t'apua! Este pato es mi amigo. Sí, com en Titit, te ve darrere tot el dia per a menjar. Este pato es amigo. Este pato está muy amigo. ¿Pato? ¿Pato? Donaria sa mà, si tens No! collons. En la mano no. No que muerde. Que va, no té dents. Dari, No, esa mano, como sí, gran. para-li sa mà. Alerta en Sanella. Si te rebassa el dit, que te deixi Sanell. Alerta, cariño, no fotis de cap, Estem en el telefèric de Roosevelt i ara anant cap a Silla. Bueno, i ara estem fent temps per anar a sopar. Estem a una terrassa d'un hotel espectacular aquí, enmig de Times Square, i ara us ensenyaré les vistes que tenim. El que no entenem nosaltres és que La gent estigui aquí. el hall i el restaurant i el bar està ple, però la gent està de dins. Ningú està a la terrassa amb aquestes vistes, o sigui, no ho entenc. Però això és espectacular.